Per mi el Làctium és una festa formatgera. Igual que el Sant Jordi és la festa major de Catalunya, el Làctium és la festa major del formatge. És el portal que obre les formatgeries al públic en general i als professionals a acostar-se al formatge i a la cultura formatgera. El Làctium penso que el podríem definir com la fira del territori, on hi ha representat des dels ramaders a formatgers. Fa molts anys que Vic s'ha convertit com en la referència de la trobada dels formatgers de Catalunya. El Làctium doncs, el definiria com la festa del formatge català. En aquests moments penso que és una de les fires més importants que hi ha al país, amb una especial sensibilitat per la posada en escena, pel disseny, atraure també gent jove, que és molt important en el món del formatge. És una trobada que ja s'ha tornat quasi imprescindible per al sector formatger català. Que ara hi tenim més carinyo perquè la tenim al costat de casa. Llavors això és una fira que no ens la podem perdre mai de la vida.